tornat a fer el correfoc i celebrem el 30è aniversari. Si els cabrons que manen no els agafen un rebot, els dimonis no hi haurà qui els pari. De mentiders i corruptes n'estem farts. L'Ajuntament no té ni un ral. Si l'any que ve la cosa no ha millorat, en lloc de festa farem un funeral. Aquest any i amb mala llet tenim nous versals pels de govern. Repartirem hòsties a tort i a dret perquè som els putos amos de l'infern. El senyor alcalde Marcelí els ous ens està inflant i si segueix fent les coses així a la bassa l'acabarem ofegant. El senyor mou el cul com qui té pasta i no estem fins als collons de la mala llet que gasta. El senyor Francesc Sabater deu estar per aquesta plaça i amb la bona panxa que té d'esport no en deu fer massa. La senyora Mireia Font està als dimonis i a l'Ajuntament. Parlar amb ella és un malson, perquè és la més incompetent. El senyor Juli Moreno no se'l veu per Can Racó. Ara pren sales de frutaseno que s'ha fotut com un bacó. Els guiris de Vila de Capellades segueixen amb denúncies i propostes, tot i que la majoria de vegades ho arreglen tot a base d'hòsties. Els d'Esquerra Republicana ara s'han fet amics dels convergents. Els hi riuen totes les gràcies i uns als altres es posen calents. I els societes aneu tan perduts que ni el forat del cul sabeu trobar. Potser busqueu el rastre del Consolador que l'un a l'altre us deveu posar. Però no sigueu pessimistes, que nosaltres seguirem cremant. Els polítics ja poden dir missa, que l'infern els estem esperant. Com tots vosaltres de Montbarça. Si algú li sembla un cremassa, que surti ràpid de la plaça. Volem agrair totes les col·laboracions que de molts de vosaltres hem rebut i ens juguem els nostres collons que això no és possible sense el vostre ajut. Ara farem l'última cremada del dia. Els que us agrada el foc estareu contents, però potser alguns marxaran calents. Dimonis! Dimonis!